Hola, soc Joan, m'he dit Joan Soler, soc de Térmens. Pues estic en clavament dàctil i cirbiològic, fa 19 anys. Jo em dic Brígida Ugelés i sóc la mare del Joan. Pues m'agrada anar a treballar cada dia, sentir-me útil a la feina que faig allí. Pues allí fet, pues, pues vintem, limpiem màquines, d'això, manteniment. Sí, quan vaig a portar molt bé, sí, sí. Fan una gran labor social de poder oferir als nois i a noies la possibilitat d'un treball i un sou. Així poden formar part de la societat activa i tindre una vida plena amb el mateix dret que qualsevol persona. Sí, que entreu, pues, que no vinc a treure, quan estic molt malalt, pues, molt em treuen molt a faltar la feina, perquè és una peça clau. I a feina. Pues jo sí que tinc un gran record. Tinc el record de quan vaig anar a parlar amb el Joan Escolar. Perquè llavors el meu fill estava en un altre centre. I vaig anar a parlar amb ell i li vaig explicar la situació. I ell ens va atendre amb molta calidesa i, bueno. I a partir d'aquell moment ell va fer tots els possibles perquè el Joan entrés a Aspros i llavors va anar a treballar a Actel. I sempre, sempre li agrairé i el portaré al meu record, el Joan Escolar. Que lluitin pels seus somnis i que tinguin una vida digna i que acudeixin a Aspros perquè és una entitat de cor, d'impuls i de dedicació. Adeu. Adiós.